Hola, amants de la ciència i la naturalesa. Dins d'aquest curs dedicat a la intel·ligència i sensibilitat de les plantes, ens anem a centrar ara en el sentit del tacte. Què noten les plantes, ens podem preguntar. Les plantes saben quan les toquen i, a més, distingeixen entre fred i calor i saben quan el vent bressola les seves branques. Les plantes noten el contacte directe. Algunes, com les parres, comencen a créixer ràpidament en entrar en contacte amb un objecte, com un reixat, al qual poden enroscar-se. I com hem vist en el vídeo sobre el gust, la Venus atrapa mosques, tanca les seves mandíbules de cop, així que un insecte es posa a les fulles. A més, sembla que a les plantes no els agrada que les toquin gaire. Prova d'això és que el sol fet de tocar-les o agitar-les pot alterar o fins i tot aturar-ne el creixement. Per descomptat, les plantes no noten en el sentit tradicional del terme. Tampoc senten remordiments ni tenen un pressentiment respecte a una nova feina. No tenen una consciència intuïtiva d'un estat mental o emocional. Però sí que perceben sensacions tàctils i algunes són fins i tot més sensibles que les nostres. Plantes com el cogombre estrella, Cycios angulatus, són fins a 10 vegades més sensibles que nosaltres al tacte. Les enfiladesses d'un cogombre estrella són capaces de notar una corda de només 0,25 grams de pes, suficient per induir la parra a començar a enroscar-se al voltant d'un objecte proper. Per entendre si els organismes vegetals estan o no dotats de sentit del tacte, plantegem-nos dues preguntes senzilles. Són conscients les plantes del contacte amb objectes externs? I les plantes poden tocar alguna cosa conscientment i extreure'n informació? Al món vegetal, el sentit del tacte es troba estretament relacionat amb el de l'oïda i se serveix d'uns petits òrgans anomenats canals mecanosensibles repartits per tota la planta, però presents sobretot a les cèl·lules epidèrmiques, és a dir, les que es troben en contacte directe amb l'exterior. Aquestes cèl·lules abunden en receptors, els canals mecanosensibles, que s'activen quan la planta entra en contacte amb alguna cosa o capta una vibració. Però la presència de receptors no és suficient per afirmar que la planta pugui sentir, per més que constitueixi un bon indici. Percep la planta el contacte? Per respondre, només cal observar el comportament de la mimosa púdica. Un peculiar tipus de mimosa, anomenada sensitiva, que quan se la toca retreu les fulles com si fos tímida, i d'aquí el seu nom. No és un reflex condicionat. La fulla, per exemple, no es tanca quan la mulla l'aigua o la sacseja el vent, sinó només quan se la toca de debò. Es tracta, per tant, d'un comportament voluntari per la planta sobre la finalitat del qual encara hi ha molts interrogants. La planta no només posseeix un sentit del tacte formidablement desenvolupat, sinó que és capaç de distingir entre els diferents estímuls i fins i tot de modificar-ne el comportament deixant de retreure's després de comprovar que un determinat estímul no comporta perill. Jean-Baptiste Lamarck, inventor, entre altres coses, de la paraula biologia, explica que li va confiar al botànic Augustin Pyramis de Candolle, jove col·laborador seu, l'encàrrec de transportar un cert nombre de plantes de mimosa púdica en un carruatge pels carrers de París i descriure'n el seu comportament. Mentre passejava un carregament tan curiós, en un moment donat, de Candolle es va adonar d'una cosa inesperada. Al principi, totes les plantes de mimosa havien tancat les fulles en resposta al sotragueig del carruatge que rodava sobre les llambordes parisenques. Però al cap d'una estona, les fulles van tornar a obrir-se. Segons sembla, s'havien acostumat a les vibracions. En poc temps, les plantes havien après que les sacsejades del carruatge no eren perilloses i, per tant, havien deixat de malbaratar energia en una acció que ja no tenia sentit.
Les espècies carnívores ens ofereixen un altre extraordinari exemple de la capacitat de les plantes per sentir el que passa a la superfície de les seves fulles o de les seves flors. Diversos tipus de flors adopten l'estratègia de tancar-se quan els insectes pol·linitzadors les visiten, per tal de subjectar-los i alliberar-los només quan estiguin ben coberts de pol·len. A hores d'ara, sembla indubtable que les plantes estan dotades d'una capacitat tàctil passiva, gràcies a la qual s'adonen de si hi ha quelcom posat damunt d'elles, però ens podem preguntar si també tenen una capacitat activa. Poden tocar voluntàriament els objectes externs per demanar-ne informació? Observem com es comporta una arrel. Totes les plantes, com sabem, disposen de milions d'arrels, de vegades fins i tot centenars de milions, capaces de penetrar en la terra, buscar aigua i nutrients i, per tant, apropar-se o allunyar-se d'eventuals substàncies perilloses. Què passa quan de camí a un nutrient o bé a l'aigua l'arrel es troba amb un obstacle com ara una pedra? S'atura el creixement? Es modifica segons una adreça prefixada? Les proves de laboratori demostren que l'arrel palpa l'obstacle i continua creixent envoltant-lo a la recerca de la millor manera d'esquivar-lo. L'encarregat d'aquesta funció important és l'extrem de l'arrel o l'àpex radical. L'àpex toca l'obstacle per fer-se una idea de la configuració i es mou en conseqüència. Com funciona aquest tacte en la resta de la planta? El millor exemple el tenim a les plantes enfiladisses i, en general, a totes les que produeixen circells. Fixem-nos en el pèsol enfilador. Aquesta delicada planta produeix circells molt sensibles que, quan toquen alguna cosa, es cargolen en pocs segons. L'objectiu és enrotllar-se al voltant de l'objecte amb què han entrat en contacte. Es podria utilitzar aquesta intel·ligència vegetal per a construir robots que exploren el terreny en els viatges espacials. En lloc de recórrer el territori i poder quedar encallats, els robots podrien aprendre a créixer a través de l'espai en lloc de moure's a través d'ell. S'ha calculat que el nombre de lianes augmenta contínuament respecte de les espècies amb tronc. Fem un petit càlcul. Abans que puguem formar un tronc prou alt com per rebre llum suficient, hauran de passar anys de sacrificis i de grans dispendis energètics. Però hi ha una altra possibilitat, un camí més curt, que és el que trien les plantes enfiladisses. Prenen una drecera cap a les altures, aferrant-se a un tronc ja format per arribar, en poc temps, a la llum sense malbaratar una energia preciosa. Pel que fa al nostre sentit del tacte, totes les sensacions físiques es perceben a través del sistema nerviós mitjançant neurones sensorials específiques de la pell, els músculs, els ossos, les articulacions i els òrgans interns. L'acció de diferents tipus de neurones sensorials ens porta a experimentar un ampli ventall de sensacions físiques que van des d'un formigueig fins a un dolor agut, la calor, una carícia o dolor esmorteït. Hi ha neurones sensorials específiques per a diferents experiències tàctils. Quan es toca alguna cosa amb els dits, les neurones sensorials del tacte, conegudes com a mecanoreceptors, transmeten un senyal a una neurona intermediària que connecta amb el sistema nerviós central de la medul·la espinal. Des d'allà, altres neurones transmeten el senyal al cervell que ens diu que hem notat alguna cosa. El principi implicat en la comunicació neuronal és el mateix per a totes les cèl·lules nervioses, l'electricitat. L'estímul inicial comença com una reacció electroquímica ràpida coneguda com a despolarització que es propaga a tot el llarg del nervi. Una cèl·lula té una certa càrrega en funció de les diverses quantitats de sals que hi ha tant a l'interior com a l'exterior. A l'exterior de les cèl·lules hi ha més sodi i a l'interior més potassi. Per això és tan important portar una dieta on les sals estiguin ben equilibrades. Quan s'activa un mecanoreceptor,
posem per cas, quan el dit polze acciona la barra espaiadora d'un teclat, s'obren canals específics a prop del punt de contacte a la membrana cel·lular que permeten l'entrada de sodi a la cèl·lula. Aquest moviment del sodi modifica la càrrega elèctrica, cosa que fa que s'obrin altres canals i penetri més sodi. Això provoca una despolarització que es propaga a tot el llarg de la neurona com una onada d'un oceà. A l'extrem d'una neurona, al punt on s'uneix amb l'adjacent, aquest potencial d'acció provoca una alteració ràpida de la concentració d'un ió addicional al calci. Aquest pic de calci és necessari perquè la neurona activa alliberi els neurotransmissors que rep la neurona següent. Els neurotransmissors que es fixen en la segona neurona inicien noves onades de potencials d'acció. Aquests pics de l'activitat elèctrica exemplifiquen com es comuniquen els nervis, ja sigui des d'un receptor fins al cervell o des del cervell a un múscul per provocar un moviment. De manera que el tacte humà és una combinació d'accions de dues parts diferents del cos. Les cèl·lules que noten la pressió i la transformen en un senyal electroquímic i el cervell que processa aquest senyal electroquímic el classifica en un tipus de sensació concreta i desencadena una reacció. I ara ens preguntem, tenen les plantes mecanoreceptors? La Dionea atrapamosques n'és l'exemple paradigmàtic d'una planta que reacciona al tacte, com ja s'ha vist en vídeos anteriors. Creix als pantans de les dues Carolines, on els sòls no tenen nitrogen ni fòsfor. Per a sobreviure en un entorn nutricionalment tan pobre, la Dionea ha desenvolupat la capacitat d'obtenir nutrició no només de la llum, sinó també dels insectes i d'animalets petits. Aquestes plantes fan la fotosíntesi, com totes les plantes verdes, però a més són carnívores i suplementen la seva dieta amb proteïna animal. Quan una mosca, un escarabat o fins i tot una petita granota caminen per la superfície de les fulles, totes dues es tanquen com accionades per una molla molt potent, a una velocitat sorprenent, en menys d'una dècima de segon. Un cop activada, la trampa excreta sucs digestius que dissolen i absorbeixen la presa. La Venus atrapamosques nota la presa i detecta si l'organisme que avança lentament per l'interior del seu parany té una mida adequada per al consum. En la superfície rosa interior de cada lòbul hi ha diversos pèls negres llargs que funcionen com gallets perquè el parany es tanqui. No obstant, per accionar-la no n'hi ha prou en fregar un sol cabell. Diversos estudis han demostrat que almenys cal tocar-ne dos en menys de 20 segons. Això garanteix que la presa presenti una mida adequada i no pugui escapolir-se una vegada tancada la trampa. Fou Birdon Sanderson qui va descobrir que la pressió exercida sobre dos filaments provoca un senyal elèctric seguit pel tancament del parany. Resultat que és la primera demostració que l'activitat elèctrica regula el desenvolupament de les plantes. L'estimulació elèctrica en si és el senyal que causa el tancament del parany. El parany recorda si només s'ha tocat un filament i espera fins que s'acciona un segon per tancar-se. La Venus atrapamosques recorda quants dels seus cilis s'han tocat. Tenen, doncs, memòria les plantes? Recordem el cas de la mimosa púdica. Les seves fulles són hipersensibles al tacte i si se les recorre amb un dit, es pleguen ràpidament cap a dins. Diversos minuts més tard es tornen a obrir i es tornen a tancar en el contacte. El nom púdica, com hem dit, fa referència a aquest moviment de retraïment. El contacte desencadena un potencial d'acció elèctrica que s'estenia al llarg de la fulla i donava lloc al tancament ràpid de les fulletes de la mimosa. Quan el senyal elèctric actua sobre un grup de cèl·lules anomenades pulvínols, les cèl·lules motores que mouen les fulles, desencadena l'acció de retraïment de les fulles de la mimosa. Però si les fulles no tenen musculatura,
com els polvínols les mouen. Les cèl·lules vegetals tenen dues parts principals. El protoplast, similar a les cèl·lules dels animals, recorda un globus d'aigua. Una membrana prima embolica un interior líquid. Aquest interior es compon de diverses parts microscòpiques, inclosos el nucli, els mitocondris, les proteïnes i l'ADN. La peculiaritat de les cèl·lules vegetals és que el protoplast està tancat dins de la segona part, l'estructura en forma de caixa que rep el nom de paret cel·lular. La paret cel·lular és el que confereix força a la planta en absència d'un esquelet que la sostingui. A la fusta, al cotó o a les nous, per exemple, les parets cel·lulars són gruixudes i resistents, mentre que a les fulles i els pètals són fines i flexibles. Els éssers humans depenem en gran manera d'aquestes parets cel·lulars, ja que s'utilitzen per fabricar paper, mobiliari, roba, cordes i fins i tot combustible. Normalment, el protoplast conté tanta aigua que exerceix una gran pressió a la paret cel·lular que l'envolta, cosa que permet a les cèl·lules vegetals mantenir-se molt tenses i erectes i sostenir el pes. En canvi, quan a una planta li falta aigua, la pressió a les parets cel·lulars disminueix i la planta es panseix. La planta pot controlar quanta pressió aplica a la paret cel·lular bombant aigua dins i fora de les cèl·lules mitjançant els polvínols, presents a la base de cada fulla de la mimosa i que funcionen com a minibombes hidràuliques que mouen les fulles. Quan els polvínols s'omplen d'aigua, obren les fulles, i quan la perden, baixa la pressió i les fulles es repleguen sobre elles mateixes. I els potencials d'acció elèctrics són el senyal essencial que informa la cèl·lula de si ha de bombar aigua cap a dins o cap a fora. A principis de la dècada del 1960, Frank Salisbury estudiava les substàncies químiques que indueixen la florida de la bardana comuna, Xanthium stromatium, una mala herba present a tota Amèrica del Nord i cèlebre, sobretot, pels seus cars rodons que els senderistes troben sovint penjant de la roba. Per entendre el creixement de la planta, Salisbury i el seu equip de tècnics van decidir registrar l'augment diari de la longitud de les fulles sobre el terreny, mesurant-les físicament amb una regla. Perplex va detectar que les fulles que mesuraven mai no arribaven a la seva longitud normal. I no només això, sinó que a mesura que l'experiment va avançar, van acabar esgrogueint i morint-se. En canvi, les fulles de la mateixa planta, que no s'estaven manipulant ni mesurant, prosperaven. En paraules de Salisbury, diu: "Ens trobem amb la fascinant troballa que és possible matar una fulla de la bardana comuna només tocant-la uns segons cada dia." Les plantes estan exposades a multitud de tensions tàctils com el vent, la pluja i la neu, i els animals solen entrar en contacte amb moltes d'elles. De manera que no és tan sorprenent que una planta retardi el creixement en reacció al tacte. Una planta percep en quin tipus d'entorn viu. Els arbres que viuen a les altures d'una serralada solen estar exposats a forts vents i s'adapten a aquesta tensió ambiental limitant el creixement de les branques i desenvolupant troncs gruixuts i de baixa altura. Però la mateixa espècie d'arbre cultivat en una vall guarida serà alta i esvelta i tindrà multitud de branques. El retard del creixement en resposta al contacte és una adaptació evolutiva que augmenta les possibilitats d'una planta de sobreviure a múltiples pertorbacions. El mateix esdevé amb l'arabidopsi, a la qual es toca diverses vegades al dia en el laboratori i serà molt més aixafada i florirà molt més tard que una que creix en plena natura. El mer fet d'acariciar-li les fulles tres vegades al dia modifica completament el seu desenvolupament físic. I si bé aquesta alteració del creixement general triga uns quants dies a apreciar-se, la reacció cel·lular inicial en realitat és molt ràpida. De fet, Janet Bram
i els seus col·legues de la Rice University van demostrar que el simple fet de tocar una fulla d'Arabidopsi provoca una ràpida modificació en l'estructura genètica de la planta. Les plantes, tot i que tenen sensibilitat al tacte, pel que sabem, no noten dolor, i a més, les reaccions no són subjectives. La nostra percepció del tacte i del dolor és subjectiva i varia de persona a persona. Una suau carícia pot resultar plaent a una persona i provocar-li un pessigolleig molest a una altra. La base d'aquesta subjectivitat respon tant a diferències genètiques que afecten la pressió llindar necessària per obrir un canal de ions, com a diferències psicològiques que connecten sensacions tàctils amb associacions com la por, l'ansietat i la tristesa, les quals poden exacerbar les nostres reaccions fisiològiques. Les plantes estan exemptes d'aquestes limitacions subjectives perquè no tenen cervell. No obstant això, sí que noten els estímuls mecànics i reaccionen als diferents tipus de modes únics. Aquestes reaccions no ajuden la planta a evitar el dolor, sinó que modulen el desenvolupament per adaptar-se millor a l'entorn. Un exemple fascinant el van brindar Diana Bowles i el seu equip d'investigadors de la Universitat de Leeds. Estudis previs havien demostrat que danyar una sola fulla d'una tomaquera suscita reaccions a les fulles intactes de la mateixa planta, com la transcripció d'una classe de gens anomenats inhibidors de la proteïnasa. Es va demostrar que quan una bestiola mastegava la fulla d'una Arabidopsi o quan es lesionava manualment una fulla, es generava un corrent elèctric en la fulla danyada, que es propagava per tota ella fins a la tija, i d'aquí a les fulles veïnes. Un cop el senyal elèctric arribava a la seva meta, la fulla intacta es descodificava i desencadenava la producció de l'hormona defensiva àcid gesmònic. No només es transmetia un senyal elèctric entre les fulles, sinó que per propagar aquest senyal eren essencials proteïnes molt similars a les localitzades a la sinapsi neuronal humana. En altres paraules, la lesió d'una fulla provocava un senyal elèctric que d'una banda depenia de cations com el calci i el potassi i de l'altra de proteïnes molt semblants als neuroreceptors humans, i la planta sap com traduir aquest senyal en una acció, la producció d'una hormona per defensar-se. Les plantes no poden retrocedir o escapar, però sí modificar el seu metabolisme per adaptar-se a diferents entorns. Si bé les plantes i els animals reaccionen de maneres molt diferents al tacte i altres estímuls físics a nivell orgànic, des del punt de vista celular, els senyals iniciats presenten una semblança desconcertant. L'estimulació mecànica d'una cèl·lula vegetal, com l'estimulació mecànica d'un nervi, suscita un canvi cel·lular a les condicions iòniques, que desencadena un senyal elèctric. I tal com passa en els animals, aquest senyal es pot propagar de cèl·lula en cèl·lula i implica la funció coordinada de canals de ions de potassi, calci, calmodulina i altres components vegetals. En resum, doncs, potser no som tan diferents a les plantes com es podria creure.